Senyora Moliner, doncs, què? Que avui tot són males notícies, Helena. Tinc una cara més tensa que aquelles dues senyores teves de l'anunci del 012 de la mediació. Aquelles que es barallen i al final són tan amigues. O sigui, se m'ha quedat una cara de veure Rajoy dient gràcies, que és aquesta cara que se't posa. Així. Primera mala notícia. No voldria haver-la de donar. De vegades el periodisme és això. El presumpte fill del rei. El relat no és raonablement versemblant. Les raons del Suprem per rebutjar una demanda de paternitat contra Joan Carles de Borbó. Recordeu Antonio Banderas a Filadèlfia? Que estava dient, que deia, m'està dient que no puedo entrar ahí? Doncs el mateix, m'està dient que no és raonable? El senyor del bar, el Drac, que ens ha revelat l'existència de serveis secrets catalans, no és fill del rei, però si són iguals. Una dena que em van fer els serveis secrets de Catalunya, el 2007, a través del cap de Servei d'Intel·ligència de Catalunya? No, em nego a admetre-ho. El senyor que ha inventat el monarca no és un impostor. I, sisplau, no em pregunteu què és un monarca, no m'ho pregunteu. La gent que ve a la cafeteria demanen un monarca. Què és això d'un monarca? Bueno, és un Maxi Sandwich que, bueno, l'amo d'aquí li va posar el nom. No. Sí. No, és només un Maxi Sandwich, és també l'homenatge a un pare. Entre les capes de pa Bimbo i llom, amb ou ferrat, hi ha el dolor d'un presumpte germà gran de Felip. Això és un monarca. Ha anat bé la pastilleta, Helena? Sí, moltes gràcies. Però anem a altres notícies doloroses d'avui. Cas Pujol, la cosa està tornant-se molt poligonera. Vam començar amb un glamour espectacular. Us en recordeu de la periodista aquella? Aquesta és la periodista, aquesta és l'entrevistada. Sembla al revés, però no, eh? Un vestit que hauria fet la il·lusió de Peter Soler i va fer la il·lusió també de molts companys nostres que es van interessar molt pel cas Pujol des de llavors. Els periodistes es mudaven per entrevistar presumptes corruptes catalans. Com hem acabat? Doncs hem acabat així. Bossa del Lidl! Però què és això? Però què és això? I no només bossa del Lidl. Pancartes... Lidl. Pancartes amb errors ortogràfics. Això no pot ser. Ara veureu què tenim aquí. Van buscant. Vagi-se'n. Un cop més, els Pujol estan fent un servei al país. Saben que no sabem escriure bé. Vagi-se'n i diu, mira, Marta, serem presumptes corruptes perquè ho aprenguin. Mireu aquí, no hi ha prou amb tornar els diners. Ha humiliat! Però què és això? Però què és això? Ja no demano un mai li ho perdonarem. Veient les paraules aquestes que li dedicaven al nostre expare de la pàtria, que no estaven ni ben escrites ni ben pronunciades, el Roger Rovira va decidir no explicar-ho del tot. Mireu. Els ha començat a increpar, els deien lladres i també altres adjectius. Quins adjectius? Potser xoriço i no xorís. Potser gilipoll, que no és català, com diria la Melero. Perquè a Renfe, ara vaig a dir una cosa que segurament no té molt sentit, però... Sí. Però hem de passar una altra mala notícia. Pitjor que la dels Pujol, què? Què? No digues el que vaig dir, perquè, clar, vaig dir una cosa que no té molt sentit. Vaig fer aquest preàmbul per alguna cosa. No, és que era una cosa que no tenia molt sentit, és veritat. No tenia gaire sentit, però és igual. Anem a una notícia que t'interessa a tu com a dona i m'interessa a mi com a dona. A veure, és pitjor que la dels Pujol i pitjor que la del presumpte germà del rei i autor del Maxi Sandwich. Heu llegit que el megarevolucionari partit de Grècia no té ni una senyora excepte la de fer feines, no? No m'estranya. Podrien agafar-se la baixa per embaràs. Mireu aquesta notícia, que és real. Assegura que quedó embarazada després de veure una pel·lícula porno en 3D. Aviam, té tot el meu suport com a dona. Veiem aquesta dona que es diu Jennifer Stewart, fue con sus amigos a ver una película porno en 3 dimensiones a un cine neoyorquino, quería experimentar los efectos de esta tecnología, hoy, 9 meses después, tuvo un hijo negro, un detalle relevante, siendo tanto ella como su esposo de raza blanca, y encontrándose este último, al esposo, en Irak, en el momento de la concepción. A veure, jo m'ho crec. La Jennifer va fer el que fa qualsevol dona, jo mateixa, quan té el marit pacificant Irak. Et llogues una pel·lícula, Más adentro, per exemple, que és una pel·lícula
que està molt bé, i en 3D, que són molt reals, perquè és que els efectes, tu estàs veient massa a dintre i tens aquí els efectes, fa així i ho tens aquí. No és el primer cas d'una ciberconcepció. N'hi ha hagut algun altre fa 2015 anys. Sort que no van anar a veure Godzilla, la Jennifer, o sort que no van anar a veure Avatar, perquè li hagués sortit un barrufet. Esperem, amigues, que el marit de la Jennifer se la cregui. Esperem que aquest actor porno passi la pensió aviat. Són moltes les dones que esperem que vagi disseminant aquesta ciberllavor pel món. Té tot el meu suport i també el d'aquest noi que va trobar Rajoy. Aquesta no cal que vagi al bar de l'Albert Solà de la Bisbal a fer-se les proves de paternitat o explicar-li o preguntar-li com es fan aquestes proves. Poden quedar, podrien quedar al bar al drac amb la Jennifer. Per compartir penes, molt bé, senyora Moliner. Amb aquestes coses que expliques, no t'ajupis, no t'ajupis encara, no t'ajupis encara. Estava recollint els papers. M'ho deixo a terra, perquè com que tot pot fallar... Tu tens molts punts per anar cap a l'infern, ah, sí, cap al lloc on es concentren, sí, tots els diables i Lucifers. De seguida...